Benvinguts. Bienvenidos. Welcome. Bienvenue. Bienvenuti. Welcome. La funció està a punt de començar. Apaguin els mòbils i restin a les seves localitats. Queden inaugurades les 6enes jornades de monitors artístics de centres penitenciaris. Des de fa més de 4 lustres, els tallers artístics de les presons de Catalunya han generat una infinitat de produccions i creacions artístiques que donen forma a través dels processos creatius a un llenguatge, a l'experiència i al tipus de missatge propi del col·lectiu penitenciari. Totes aquestes produccions s'han anat compartint i explorant en diferents espais, que d'alguna manera quedaven quasi sempre dins el propi circuit institucional. Arribat a aquest punt, sorgeix una necessitat que va més enllà dels murs de la presó. Ha arribat el moment de volar cap a l'espai exterior. La idea que sorgeix és projectar cap a fora amb la col·laboració de la resta de monitors. I van a buscar la manifesta per exposar-li la idea. Però durant un temps es troben atrapats. Fins que apareix la gran idea i es posen a treballar. Totes les creacions, la Mary busca un lloc adient per exposar. Finalment, el troba, un gran museu, el Metropolitan de Nova York. L'exposició Outside pretén mostrar els treballs dels interns com la feina dels monitors artístics de centres penitenciaris de Catalunya.